contents perquè és el primer any de Fira, ens estrenem aquí a Fira Àpat de Barcelona i hem fet molts contactes i estem convençuts per tornar-hi a repetir. I hem pogut tractar amb gent de carrer, com si diguéssim, a client final, i també distribuïdors i altra gent que està interessada, que tenen botigues delicatessen, inclús gent que vol exportar fora de Catalunya. Però bueno, aquí hem vist que hi ha possibilitats de negoci. I de moment estem tenint molt èxit, estem fent molts contactes i estem molt contents amb la fira, tenim ganes de tornar l'any que ve. I ja portem uns anys venint a Fira Àpat i la intenció és continuar. Impulsem els productes catalans! Impulsem els productes catalans! Impulsem els productes catalans! Impulsem els productes catalans! Impulsem el producte català! Impulsem els productes catalans! Impulsem els productes catalans! Impulsem els productes catalans! Impulsem els productes catalans. Salut! Força!